Estem a les bordes de Nibrós, no de Nitrós, de Nibrós, el Pallars. Diuen que aquí, en totes aquestes cases, hi vivia una sola dona. Era una dona que conten que era guapíssima, que enlluernava a tothom qui passava per aquí. La seva fama era extesa per tota la contrada i fins i tot més enllà. Què passava? Que ella, per treballar en aquesta casa, només volia una persona que l'acompanyés, i aquesta companyia havia de ser sempre masculina. La gent de baix als pobles, de Tavascan, d'Estraon, que estan tots per aquí baix, deien que li duraven aproximadament tots els treballadors 3 mesos i que després se n'anaven. El tema sempre anava de la mateixa manera. Pujaven, es presentaven i ella els hi deia torna d'aquí un mes, d'aquí 3 setmanes, d'aquí 2 mesos, i la persona escollida pujava a treballar amb ella. Però al cap d'aquests 2 o 3 mesos d'haver treballat amb aquesta dona tan especial i tan guapa i tan exuberant, era que ella els hi feia fer una espècie de ritual. I els deia que els convidaria a casa seva, però a dins a casa seva, que ningú no hi havia pogut entrar, i que allà els hi faria un gran sopar, i així era. Els homes, que ja s'ho veien a venir, tot el que podia passar després, entraven a la casa i els hi servia un gran plat, i a dins el gran plat hi havia un gran menjar, i per menjar-se aquell gran menjar els hi servia una copa. Però en què els hi servia una copa de vi? Doncs amb un crani humà. I quan començaven a fixar-s'hi, després de quedar absolutament enlluernats per la bellesa de la dona, veien que hi havia cranis humans repartits per tota la casa. Però no hi eren mai a temps, pobrets, perquè dins el beuratge, dins el vi, hi havia alguna cosa que els feia dormir, i quan ja eren ben adormits i ben tranquils, ella els tallava el cap i anava a incrementar la seva exposició de cranis masculins. Això em recorda aquella cançó del Roger Mas que diu allò de gata maula, ets un xai amb pell de llop, doncs al revés, la gata maula sí, però el xai amb pell de llop absolutament contrari. Apa, no vingueu per aquí, sobretot, i menys a treballar.